Zona afectada, que des d'on més o menys va? Vale, el més o menys, el cremat s'ha iniciat en un paratge que nosaltres anomenem la Llomera dels Alls, de la partida del Puigol, i en aquest moment, tant cap a un costat, la penya llarga que diuen, com a l'altre, en terme Pinet, s'ha descontrolat, i ara el que està amenaçant, perquè ha canviat el vent de l'orientació del vent és de ponent, està amenaçant el paratge natural Surar. Molt bé, s'ha parlat un poc dels efectius que estan col·laborant en l'extinció. Efectivament, és a dir, en un principi han començat dos, però a mesura que ha augmentat les dimensions d'aquest problema, han arribat a actuar fins i tot 9 efectius aeris i un munt de, també de mitjans terrestres. Anem encara a la nit i el ponent no para. Anem encara a la nit i això és la gran preocupació. El ponent no para i efectivament el, darrere, la part de l'oest, està ubicat un paratge natural surar i en aquest moment estan concentrant els mitjans aeris, els seus efectius ahir, a banda, efectivament, de protegir a la localitat de Pinet, que és el principal espai que s'ha de protegir. De moment el que s'ha fet és controlar la zona de la carretera on estan ubicades les granges i en aquest moment crec que la gent de Pinet no perilla, no tenim perill. Nosaltres, per si cas, estem preparant el nostre pavelló per si hi ha que traslladar a les persones i estem a disponibilitat del que es diguin els efectius. Sí, perquè a l'Ajuntament, tant Diputació com Generalitat, es hauran dit que preparen per a, tant per als que estan treballant a l'extinció com si, pues, si és per es presentarà a acollir a més gent, no? Exactament, és a dir, nosaltres tenim el pavelló, que és el que es marca el nostre pla d'emergències, preparat, disponible, i ara que, esperant que ens diguin què més fa falta per a preparar la logística i tal. Crec que nosaltres, a pagar no puguem, però com a mínim, facilitar tots els mitjans per a que les persones que estan treballant en l'extinció de l'incendi tinguin totes les comoditats i puguen descansar. Més coses no puguem fer. Molt bé, moltes gràcies. Moltes gràcies. Gràcies.